Pelailles, com va l'assumpte? Una altra setmana estem així. Què vos pareix? Faenera manta. Anem a posar-nos en situació, perquè no vull enrotllar-me, i el vídeo d'avui anem al lío. Com va... Fa uns dies que vos vaig dir per les xarxes socials, i per als que no me seguiu-me en les xarxes, vos deixaré així baix les xarxes i tot això, perquè feu comboi i tot això. Vos vaig dir per les xarxes, sobretot per Instagram, que me fareu preguntes, perquè ara s'estila molt un vídeo o un tag que se diu respondre a 100 preguntes en 5 minuts. Així és que jo vaig dir, pues mala merda. Pues vaig dir per Instagram que me fareu preguntes sobre qualsevol cosa, perquè jo contestaria tot, perquè ara mateix en YouTube n'hi ha un tag, o un challenge, com se diga, que és respondre 100 preguntes en menys de 5 minuts. I jo vaig dir, qui n'hi ha més ràpid que jo en el planeta? Ningú! Ningú n'hi ha més ràpid que jo en el planeta. I així estem, anem al lío, no anem a arribar-nos més. Tenim així una persona encarregada de fer-nos les preguntes. Hola. Ahí està. I res, anem allà, no anem a arribar-nos més. Posem el cronòmetre en marxa, fem la cuenta atrás de 3, 2, 1 i comencem. 3, 2, 1, ja. Eres de menjar o de cuinar? De menjar. Què és el teu menjar preferit? Cuina, paella. Què va motivar a fer-te el canal de YouTube? Me va motivar les ganes d'avorrició que tenia. Què et sembla el pacte del govern del teu poble? Una basura. Per què sou tan lleig? Perquè vaig néixer així. Que sopar a nit? Ahir nit vaig hamburguesa. Per què a les festes en barra lliure tot està lliure a excepció de la pròpia barra? Perquè som uns borratxos tots. Qui inventa els xistes? Jo. Treballes? Sí. Anís tenis o Cerveró? Cerveró. Per quan tu nosaltres reaccionant a gent fent paelles? Per quan tinga temps, de veritat. Que t'has escapat d'algun pet fent posturetes? Cada dia que faig breakdance. Quin cotxe tens? Un Opel. Paella de floricol o arròs amb fesols i naps? Arròs a fesols i naps. Eres vegetarià? No. Sueca és de Múrcia? Sí. Treballes i estudies? Sí. Què penses de les classes de la vespera del dijous? Una merda. Monetitzes els vídeos? Sí. Aniràs al fest d'hivern? No, guai no. Et puc tirar una Coca-Cola per damunt? Pressupost, però sí. Quin és el teu vídeo del canal que més t'agrada? Els videoclips. Has vist el vídeo d'Emilio José? Sí. Casco alemà o trompa d'elefant? Casco alemà. Sempre has sigut tan guapo? Sempre, tota la vida. Quin és el teu lloc preferit del món? Sueca! Casalla o Jagger? I a casa ja. Cerveró o Anistenis? Cerveró. Cantanxú o Bar Espanya? Bar Espanya! Eres cert abstracte o li tires més al barroc? Li tiré més al barroc, m'agrada Què molt. opines de Juan i Patri? Ui, oh, duda! Però quan una col·labo amb Wismichu? Per la setmana que ve, el dilluns a les 7. I els ulleres són noves? Estas ulleres són noves. Platja o muntanya? Patxa. Qui prefereixes que mora, Auronplay o Ignatius Farray? Europlay. Tu dius terme o marxal? Terme. Eres bilingüe? Yeah! Somies en valencià o en castellà? En valencià, no. De quin color són els teus somnis? Rosa fucsia. El nom del Renau o de Josep? No. En cas de mort preferiries que et portaren a la tomba... No veig la pregunta. De quin color són Sí. els teus mocs? Els meus mocs són verds. Eres més de fideus aixuts o caldosos? Caldosos, Tu caldosos. prefereixes a Punts o Canal 9? A punt. Què vols ser de major? De major astronauto. El Lamborghini que hi ha aparcat a la porta de ta casa és teu? Sempre. No Vas me a toqueu. fer un house tour? Yes. Que t'arpes el cul per davant o per darrere? Me toca el cul dret per darrere per acabant. Si tens recursos, quin negoci muntaries? Una floristeria. De l'1 al 10, a quin nivell d'hipocondríac eres? C14. Faràs un blog al fest d'hivern? No, no puc. Quan es medís el crit gros del peu? 2 centímetres. Si no contestes, cabronot. Cabronot. Marca de roba preferida? Pull enviar. Si tiren més de 2 mamelles que 2 carretons, per què seguim gastant els carretons? Perquè són carretons bons. És avui vegetal, quants ingredients no vegetals per portar i seguir sent vegetal? 14,5. On és Paquito el llapunt? Fem posant d'antenes d'edat. Quants anys tens? 26. On vas a cap d'any? De veritat. Te la llaves els dents en pasta o en aigua? En pasta de dents i en aigua. Tens germans? No. T'agraden els bous? M'agraden els bous i no m'agrada la tauromàquia. Aniràs al fest d'hivern? No, guai, no. Mec. Mec. A quina hora toca ver teacher? A les 3:15. Per què convocares l'esprit del Provalls? Perquè tenia ganes. Quan tornaràs a fer entrevistes pel carrer? Quan tinga temps i puga. Bocadillo de pernil o trepa de xamó? Bocanillo de ponó. De què vius? De la renta. Jugues a la Play? No jugué a la Play. Per què decidies fer-te youtuber? Perquè estava molt avorrit. Encara me necessites? Encara te necessito. Tens nòvio? Nòvia? Tinc nòvia? Eres gay? No. Vols rabo? No. Quan pujaràs un bitllet fent surf? Quan tinga temps i no vaig tant de fred, per favor. Eres faller? No. Per què no te fas gamer? Te daria de lujo. Perquè no tinc recursos.
Aficions. Tocar la guitarra, fer vídeos, fer surf. Quan et portes la teva nòvia? 2 anys i 5 mesos. A qui has votat? A Paquito el chocolate. Si tens un fill i el Paco li dius pare o fill. Li dic pare, Què opinaren els teus pares quan començaves a YouTube? que estava molt xafat i molt loco del cap. Puc ser l'última pregunta? No, Alguna vegada t'has vomitat amunt? cada dissabte. Pelearies amb un fan? No, Quina farma està de guàrdia? la Bernat Aliño. Tortilla amb ceba o sense? Amb ceba. T'has sentit atret per algú que es traguen tan parella? Per Jesucristo. Quevedo o Góngora? Quevedo. Ciències o lletres? Ciències. Quina és la teva superheroïna o superheroi favorit? Els Spider-Woman. pipí? Yes. Canya o clara? Canya. Compres fruita de fruteria o de Mercadona? De Furtorilla. Algun dia admetiràs que la tenis és millor que la Cerveró? No, Com m'ha trobat les envejas en Pepiu? molt bona. Quina és la que tens en el xerro alemany? Sigo. Eres cosí de Harry Potter? Sí. Tens ganes de pegar-me una mamà? No, Perquè quan descongeles macarons fan farinosos? perquè tinc ganes de farina. Quantes ha contestat? Totes? Has contestat? Quan ha fet? 5? 5 minuts! Què dices? Sí? Que sí. I de què contestat tot eso? I que n'hi ha així, sí. Pues ala. Pues bueno, pues ja està. Això ha sigut el vídeo d'avui. La veritat és que challenge no era. Però bueno, està bé, no? Sí. Aneu a donar unes preguntes gracioses. Espero que vos hagi contestat a totes les preguntes i que hagi entrat dins de temps. Jo crec que sí ha entrat dins de temps, no? Sí. Pues ala. Ja feia temps que no feia un vídeo de preguntes i respostes, i que este vídeo ha servit com a refrescar i pues bueno, pues fer el tag este tan conegut que n'hi ha ara de moda. Res, per ahir, ens vegem la setmana que ve en un altre vídeo. Passeu una bona setmana, no fou la cabra per ahir, que ja mos coneguem. I abrigueu-se molt, que fa fred i n'hi ha osos polars pel carrer. Bueno, hasta la setmana que ve, plegues. Ale, ale, ale! Porque la suerte está en compartirla. ¿Cómo era? ¿Cómo era?